de Benimalà a Xalocs és, sens dubte, la ruta més dura que hi ha. Els menorquins en diuen l'etapa reina. Sens dubte ho és. És de les llargues i és la més dura pel que fa a pujades i baixades. D'un pendent enorme, llarguíssimes, empedrades, de costes. És fàcil confondre's del que és el camí amb els canals que obren les pluges. Vol dir que moltes vegades has de fer uns passos fins a uns metres enrere, amb pujada i baixada, i tornar a agafar pujada, amb el qual és un trencacames que fa molt difícil arribar al final. Jo vaig arribar molt acabat. Els mateixos de l'illa, quan tu dius que la vas a fer, t'animen, t'adverteixen, te l'expliquen, t'expliquen anècdotes, incidents que hi ha hagut. Posen una mica alerta, no? I també un punt de... aviam si aquest ho aconseguirà, no? Clar, quan tornes, se n'alegren, et pregunten si és polida, i és polidíssima. També notes un punt de respecte, perquè no tothom l'acaba, no tothom l'ha acabat. Llavors penso... 66 anys i mig, concretament. Amb tots els excessos de la joventut propis d'una generació irrepetible. Tocat d'artrosi, genolls, no sé què, turmells, caderes... I tu aquí, amb l'etapa reina a l'esquena i tota la volta a l'illa, doncs satisfà, la veritat. I et fa pensar que la recordaràs amb molta estima, perquè a més t'ha servit per fer un repàs a la teva vida. La infància de Sant Pere, Costa i Llobera, l'escola, pensar-hi si més no, els anys d'iniciar el teatre, iniciar la relació amb les noies, iniciar un cert capteniment polític, iniciar. També m'ha fet reflexionar en on està tot això, on ho guardo, on ho endreço, i també on soc i el que em queda. I cull l'hora, cull el minut, cull l'instant. Mira per on. Cercle tancat.